Us vaig a comentar una altra manera de poder-nos connectar a Jamulus, com ja us vaig ensenyar l'altra vegada amb els drivers ASIO. Aquesta és una altra forma utilitzant una taula de so virtual que es diu Voicemeeter Banana. Se'l podeu baixar des de la seva web, si no busqueu per la web, Voicemeeter Banana, en la qual això és una taula virtual que té 1, 2, 3, 4, 5 entrades, 3 entrades diguem físiques i 2 entrades virtuals, i té 5 sortides virtuals també, en la qual ens deix fer moltes coses amb el so. És molt senzill, de fet. Aquí li col·loques el teu hardware, per exemple aquí li he ficat el meu micròfon i aquí li he ficat la tablet des d'on disparo les seqüències per poder tocar damunt. Anem a veure, bueno, amb el micròfon ja veiem que està sortint per aquí i la tablet, si ara disparo les seqüències, l'escoltarem també com sona una mica la tablet. Tot això, òbviament, ho sentirem quan entri dintre del canal del Jamulus. Anem a minimitzar això i ja sabeu que per fer un servidor propi heu d'anar a la carpeta de Jamulus. Veureu que hi ha un que diu Jamulus Server. Si li doneu amb aquest, jo no li dono perquè ja el tinc engegat, us sortirà per poder fer el vostre propi servidor. Jo el tinc aquí engegat, per tant ara el col·locaré aquí perquè el veieu, és aquest, està posat en marxa. El tinc dintre del gènere jazz, es diu Jam at Home, situat a Valls, Espanya, i aquí doncs l'entrada de benvinguda amb la qual també podeu entrar en vídeo per si voleu fer videoconferència. El minimitzo i entrarem al meu servidor per fer les proves ja directament a Jamul. Anem a connectar, està dintre del jazz, per tant el connectarem a jazz i entrarem. Fixem-se que ara mateix la latència ens queda molt alta, 141 milisegons és moltíssim. Això és degut a que, com que ara estic fent el vídeo i ho estic fent amb Voicemeeter per una banda, OBS per l'altra, Jamulus per l'altra, està augmentant moltíssim el retard cada vegada que hi afegeixo coses. Però quan només ho fas amb Jamulus per tocar, la latència és molt baixeta i sempre està per sota de 50, amb la qual se pot tocar perfectament. Per tant, no ens fixem en això, sinó fixem-nos en com se poden fer les coses. Bé, ara ja veiem que m'he connectat al meu servidor, estem sols, perquè sempre estic silenciat, i puc... anem a tirar, per exemple, una mica de playback, perquè podem escoltar que també està sonant el playback amb el Jamulus. Molt bé, anem a connectar-nos amb algun altre servidor, que hi hagi gent per sentir-ho. Per exemple, anem al gènere 1, intentem... Aquest no sé si ens podem connectar, però sí. Veiem que aquí estan tocant en directe. Jo entro de manera silenciada perquè no m'escoltin, ho veieu aquí, estic silenciat. Com podeu veure, hi ha gent de tot el món tocant avui mateix, és diumenge. Alemanys. Intentem des d'un altre servidor perquè sentim a veure com sona. Anem, per exemple, a veure si hi ha algú al clàssic. El clàssic no acostuma a haver gaire gent. Aquí veiem que hi ha uns a Tailàndia. Anem a escoltar a veure si estan tocant o no. Estan molt lluny. Sentim que de moment no estan tocant, però estan parlant. Aquests són tailandesos, vull dir que imagineu-se el que podem tocar. Òbviament cau molt lluny i la latència és molt alta, però els podem escoltar perfectament. Anem a escoltar amb algun altre que estigui més a prop. Per exemple, algun gènere de jazz. Anem a veure aquests, per exemple. Bueno, això és una altra manera de les que podem connectar-nos. Ja us n'he ensenyat una amb els ASIO for All. Aquesta seria una altra amb els drivers, amb la taula de so aquesta Voicemeeter Banana. Més endavant faré un altre vídeo, si puc, també demostrant-nos com se pot posar amb un seqüenciador com és el Reaper, que també és gratuït. Ja sabeu que si necessiteu alguna ajuda m'ho podeu comentar per mail i sempre podem fer una videoconferència i quedar per solventar-vos els dubtes que tingueu.